aprenentatge increïble, jo he après moltíssim a Mediaset, considero que, i a la fàbrica de la tele especialment, o sigui, jo crec que els professionals de la fàbrica de la tele, que ara són fabricantes d'estudio, ens dona unes eines per treballar i per enfrontar-nos a qualsevol situació, o sigui, jo he presentat programes sense tenir guió, o sigui, directes, o sigui, jo em veig, és que em sento capaç de qualsevol cosa, i això perquè sento que tinc unes taules i tinc unes... Com unes eines que m'ha donat treballar a la fàbrica de la tele que em fan molt ràpida i que no tinc por a res. Llavors jo estic molt agraïda a la meva etapa tant a la fàbrica com a Mediaset, super agraïda, he après moltíssimes coses i ara estic en una nova etapa que també m'està agradant molt.